El líder Grim Mataró ha aprofitat els partits contra rivals directes per fer la feina i sumar 15 punts que l'han catapultat a la part alta 106è de l'Hoquei Lliga Femenina Iberdrola. 5 victòries que han arribat després de les 3 primeres derrotes que havien encès les primeres llums d'alarma. Les mataronines han tancat el cicle d'aquests 5 partits amb 15 gols a favor dels 16 que té el còmput global i només 5 en contra, deixant la porteria 0 en 2 d'aquests duels. L'equip dirigit per Oriol Perarnau, doncs, arriba a l'aturada per l'europeu amb bona part de la feina feta. D'aquí fins al final de la primera volta tindran 5 jornades. Serà aleshores quan els 8 primers classificats disputin la Copa de la Reina. Ara mateix són 6enes i sumen 15 punts. La temporada passada s'hi van classificar amb 17 punts. Posats a fer números, la segona posició la tenen a només 4 punts i el descens ja queda a 10. Les properes jornades poden acabar de definir els reptes de l'equip d'Oriol Perarnau.